Però comencem pel principi. Los gitanos se marchan en su caravana al clarear la mañana por el verde pinar. Paquita Dolz va néixer a Tavernes de la Valldigna. De xicoteta, la família es va traslladar a la ciutat de València i poc després a l'illa de Mallorca, on Paquita va passar la joventut. La senzilla ama de casa, mare i secretària en què s'havia convertit, va prendre un nou rumb en la seva vida al començar a cantar més per necessitat econòmica que per altra cosa. D'ací, passar a ser la veu d'un popular concurs en la televisió patrocinat per una marca de caldos preparats. I a continuació, les primeres gravacions de discos. Diversos fets marquen la vida professional de Dolz. Un és esta cançó que escolten, Los Gitanos. Un altre anterior és la participació en Passaporte a Dublín, el programa de televisió que pretenia ser la selecció del cantant que havia de representar Espanya en Eurovisió l'any 71. Va anar Carina, però Dolz, com Nino Bravo, va demostrar la seva versatilitat i qualitat vocal. Però el gran salt internacional es va produir arran de les seues intervencions i triomfs absoluts en festivals com els de Gnocchi a Bèlgica, Brasov a Romania o Belgrado a Iugoslàvia. Així tenen l'equip espanyol en el festival de Gnocchi, Diango, Julio Iglesias i Dolz, qui va aconseguir el primer premi. Saber aprofitar estos èxits i es va guanyar el públic europeu lluitant amb les mateixes armes que els altres cantants internacionals, cantant en anglès, francès, alemany, romanès. Fins que va arribar un moment en què era més coneguda fora de la seva terra que sí. Dolz va intentar negocis paral·lels a la música com una guarderia infantil o esta joieria. Però va continuar cantant, recorrent els escenaris amb un repertori ple de cançons estàndards que deixaven clar el prestigi de la seva veu. Yo ya sé que lo comprendes, que es mejor lo que ha pasado, que por fin ha separada del seu primer marit i representant, torna a casar-se el 1985. Els primers anys de la dècada dels 80 no pareixen propicis per als cantants solistes. En part per això, en part pel nou matrimoni, Dolz deixa de cantar comercialment. Tornarà a pujar als escenaris només en festivals benèfics. S'ha convertit de nou en un ama de casa. Igual que quan tenia 20 anys i algú li va dir que cantara, que podia tindre èxit. Continua vivint a la ciutat de València, però ja no a la casa que apareguera en la premsa de l'època, encara que en conserva el mobiliari com el record. Així és l'entrada de ma casa. Així és on rep els amics. Au, passeu. Pues este és un raconet on estem els amics per prendre una copa al bar i s'està molt bé així. Jo li dic que és el raconet del vici. Aumenta el món de tu pena.
De fet, anava, tens a veure, anava a subhastes. M'agrada molt l'oleo, les aquarel·les. Assistit dins la cuina. Com ja fa temps que faig de ama de casa, pues tinc que fer no moltes cosetes perquè jo no sé fer moltes coses. Ara, hi ha una cosa que m'eix molt, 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 molt bé, que és la fideuà. Dova prepara ara el retorn als escenaris, negociat amb una companyia discogràfica, i ja té firmats contractes per a omplir d'actuacions els pròxims dos estius. Això era l'habitació de la meva filla, però com es va casar, ara és el meu estudi. Tenc que fer unes actuacions, que he firmat una exclusiva per l'estiu que ve, i tindré que preparar-me. Entonces, este orde el tinc molt d'anys i me ve molt bé per preparar-me. Per exemple, jo faig així. Això és el que hauré de fer per preparar-me per les gales de l'estiu que ve. El temps ha passat. Les il·lusions continuen o es renoven. Una activitat més ompli la vida no tant de Dova, sinó de Paquita. Fer de canguro del seu net Álvaro, a qui de moment no li importa tant si la iaia era o no famosa, si gravava discos, si eixia en la televisió. Paquita ara és la iaia Piuni. Dova tornarà als escenaris d'ací a no res.